Oi, que bé, m'has portat un joc. T'he portat la cursa de camells. Sí, és un joc d'atzar. I m'agrada molt portar-lo a l'aula perquè amb aquest pots treballar les creences de la bona sort, de la mala sort. A mi me'l va ensenyar la Maria Antònia Canals, però gairebé ja és molt nostre de tant que hi hem jugat. Doncs vinga, juguem-hi, no? Va, sí, va. Com, què he de fer? Home, doncs primer hauries de tenir tot. Són 12 camells. Els tens tots? Un taulell perquè cada camell tingui el seu recorregut per anar avançant. Val. Dos daus. I a la classe jo sempre els hi porto unes medalles, a cada medalla correspon a un camell. Així cada nen se sap identificar millor amb el camell. No? I triar un camell. Ah, puc triar? Clar, amb quin camell jugaràs? Bueno, tant és, no? Tots donen igual, Home, ja tires sí. daus, tots tenen les mateixes Sí, probabilitats que sí. surti cada cara, doncs no sé, el 10. Va, el 10. Ai, Doncs, va, el 10. la medalla del 10. Opa! Jo Sis. triaré el 6. Em quedaré amb la medalla del 6. T'has preparat? Penso que Sí? sí. Doncs va. Primer, agafo els dos daus. Simplement, tiro els dos daus, sumem les dues cares. El 7. Doncs vinga, el 7. Molt bé. Vinga, tornem-hi i anem fent. Va, Ah, oi, el el 5. 5. Va. Jo volia el 10, eh? El 8. 8. El 8. Vaja, que ni tu ni jo, Ni per tu ni ara. jo. Ni tu ni jo, eh? Va. El 7 una altra vegada. El El... 9. Oh, carai. Aquests no surten, eh? No, m'ha tornat a tocar a mi, el 6. Aviam. El 4. El 7 una altra vegada. Ostres, eh? El 10. Ja pot sortir. El 8. I aquests no Aquells no surten. surten. El 5. Calla, que torna a sortir el 7 i jo em pensava que era el meu, però no, eh? El 8. Vaja. El 6. Sóc jo. Preparat? Un 7. Mira, s'ha acabat la partida. Bé, Marta, investiguem a veure què ha passat. Va, sí. Vinga. Mira, podem investigar. Normalment ells comencen a investigar amb el seu camell, amb el que han jugat ells. I després veuen que ja ho poden ordenar, que així és una manera més ràpida de fer. Si comencem ja ordenadament, es plantegen com ha anat l'1. Per què l'1 no s'ha mogut de lloc? Per què no s'ha mogut de lloc? És quasi impossible que surti un tirant dos daus. I aquí parlem de la possibilitat i del possible i de l'impossible. I els nens el trien, no? Si són nens petits, el tiren amb molta facilitat. Encara que hagis explicat les normes, si són una mica més grans, Sí. va bé repartir les medalles abans d'explicar el joc, perquè Ah, així carai. el trien Molt molts. bé. Sí. I passa una cosa interessant. Per exemple, quan investiguen sobre el 3, molts diuen que un dau et surt l'1 i a l'altre dau només et pot sortir el 2. I hi ha alguns nens que comencen a dir, no, no, però no és el mateix, que també pot ser que sigui 2 més 1, que siguin dues possibilitats diferents. Llavors, resulta que s'ha de tenir en compte un dau i l'altre dau, no? Sí, per això va bé tenir dos daus de colors diferents, no? Si aquí podríem imaginar-nos, per exemple, que el vermell surt un 1, doncs en el blau surt un 2. I aquí seria que en el vermell surt un 2 i en el blau surt un 1. Per mirar totes les possibilitats que hi ha, ho hauríem de fer d'una manera una mica més ordenada, potser. Una mica més ordenada, perquè a vegades quan ho fan així, quan surt el 2 més 2, clar, n'hi ha alguns que et diuen que aquí també hi hauria dues possibilitats. Ah. I això és una conversa molt interessant. I a vegades busquem altres maneres més ordenades. I aquí sí, veus? Ja tenim el primer dau, que podria ser el vermell, i el segon dau, que podria ser el blau. Si el primer dau, que és el vermell, és un 1, doncs el segon dau pot ser un 1, un 2, un 3, un 4, un 5, un 6. I això, No? clar, i això suma, no? Clar. Dos, aquest suma tres, aquests dos sumen quatre, aquests dos sumen cinc, aquests dos sumen sis, aquests dos sumen set. Clar, i això Clar que ho ho acaben amb tots, no? Amb el 2, amb el 3, amb el 4, amb el 5, i van fent tot l'arbre. Per tant, també poden, abans, fins i tot quan són aquí, ja poden deduir quantes possibilitats diferents hi ha, no? Aquí ja comencen a pensar coses, i a vegades està bé que quan les comencin a pensar, les comencen a escriure a la llibreta.
Està bé. Sí, sí, és interessant. Una altra manera també, per tant, seria aquesta, no? Sí, una grella de doble entrada, i tant. Has de fer un arbre, una grella de doble entrada. Sí. Aquest representaria el dau blau, per exemple, i aquest el vermell, no? Sí. Si surt un 1 del blau i un 1 del vermell, el resultat és 2. 1 i 2 són 3, 4, 5, 6, 7, no? Si el primer dau és un 2 i l'altre és un 1, això surt un 3. 4, ui, que fàcil, no? Sí. D'omplir. Sí, sí, i mentre ho van omplint, de cop i volta, ja veuen, a vegades alguns veuen les diagonals, d'altres només veuen simplement que si aquí comences pel 5, doncs aquí començaries pel 6, i van sumant un. Clar. Clar. 5, 7, no? 8, 9, 10, 11... I 12. Uns no n'hi ha cap, això és evident, no hi ha cap. No n'hi ha cap. Però llavors ho podem comptabilitzar, d'uns no n'hi ha cap. Dosos quants hi ha? Un. I de tresos? Doncs mira, dos. Aquests dos. Aquests dos. Mira, de quatre ens en surten. Tres. De cinc, quatre. De sis, cinc. De set, sisos, sis. I mira, en canvi, de vuit, n'hi ha que aquí et posarien un set, eh? Sí. Però no, doncs no, són cinc. I de nou, són quatre. I si 3, 2 i 1, es compleix? I tant. 3, 2 i 1, i tant. Quin és el més probable que surti? Que... No? El 7. El 7 té... Hi ha 6 combinacions diferents que donen 7. Per això ha guanyat aquest, no? Sí, sí. Però a vegades els passa una cosa molt interessant, eh? I és que tenen la sensació que, tot i que de 2 només n'hi hagi un i de 12 només n'hi hagi un, tenen la sensació que el 12 és molt més difícil que surti que el 2, perquè són números simplement més grans. Això també és una cosa que els hi passa habitualment. I així doncs, poden comprovar-ho millor. Està bé, molt interessant. Molt interessant fer l'estudi. Sí, fer, no? És una activitat molt completa, perquè et permet passar d'un joc, pots arribar a tenir una molt bona conversa matemàtica, arribar a fer moltes deduccions, tens diferents maneres de representar-ho i, a més, te n'adones de les creences que els nens tenen i ells les poden tornar a trencar per aprofundir i anar una mica més enllà. I quan hi tornes a jugar, després no aposten tots al 7? Sí, però que apostis al 7 no vol dir que surti al 7. Després hi tornem a jugar i ho provem. Molt bé. Creus que aquesta activitat la podries fer només, per exemple, a quina edat la faries? Vale, no ho sé. Depèn de allà on te vulguis arribar, però de quart, de primària, li pots tirar molt de suc. Clar, pots començar simplement amb la suma i pots anar pujant. A sisè ja podem fer una molt bona representació, però a l'institut, a més, calculen les probabilitats. Vull dir que dona, té un camí molt i molt i molt llarg. Ara, si vols un repte per anar més enllà... Vinga, va. Va, pots provar, en comptes de fer una cursa de camells, fer una cursa de cavalls. Ah, i això com és? Doncs molt senzill. Tires els dos daus i es mou el camell de la diferència. A veure. 6 i un, 5. I si fessis aquest, quin cavall triaries? Quin creus que podria guanyar? Proveu-ho.